Dos de cada tres alumnes que abandonen els seus estudis a la UIB ho fan al primer curs. Gairebé la meitat per estudiar una altra titulació. El 50% restant, però, ho fan majoritàriament per les dificultats a l'hora de compaginar els estudis amb la feina. A la nostra comunitat es perviu així més atractiu, més fàcil. Èpoques, per exemple, ara, si entre Black Friday en campanya de Nadal de rebaixes, notes una minva de bones a classe important, perquè ara tenen un mes i mig de possibilitat de feina. Quan comença temporada d'estiu, una altra vegada, baixa el número d'alumnes que assisteixen a classe. Tenim unes característiques, per una part positives, que tenen més possibilitats, però també que a vegades no afavoreixen el que seria un estudi universitari. Universitari temps complet. La taxa d'abandonament va davallar amb la crisi econòmica, però en els darrers anys s'ha incrementat uns 3 punts. A la UIB ja han començat a prendre mesures. Fer exàmens fora d'aquestes èpoques, a facilitar la no assistència a classe en poder fer feina a distància. Les enginyeries i matemàtiques són els estudis amb la taxa d'abandonament més elevada. Frega, el 50% tot i ser els estudis amb millor inserció laboral i una ocupació més alta. Hi ha molta gent que no té nota per una altra cosa, no sap molt bé què ha de fer i intenta una enginyeria. Una enginyeria no és una cosa que s'intenti. Són estudis que necessiten un esforç, però la contrapartida és que quan t'acabes tens feina. No només tenim les tasses d'atur més baixes, sinó tenim l'empleo de millor qualitat, els contractes més bons. I és que les empreses del sector no troben suficient personal qualificat a les illes. La problemàtica s'agreuja cada any més. Més o manco a nivell d'FP superior surten uns 200 i pico d'alumnes anuals d'enginyeria entre 10 i 20. I clar, això no basta per un sector que reivindicam, que creiem que som l'únic sector que tu demà dus a Balears 2.000 enginyers i 2.000 enginyers tenen feina. L'Escola Politècnica Superior du a terme diverses iniciatives per atraure futurs estudiants, com aquesta, dirigida a nines. I és que el percentatge de dones ha davallat en els darrers anys en els estudis més tecnològics. Actualment no arriben al 15% dels matriculats.